pla educatiu d'entorn amb la col·laboració de tots els centres educatius públics, concertats, l'escola d'educació especial, tots els agents educatius de la ciutat, entitats socials, el CAP, per tant, és a dir, aquesta xarxa, no?, per fer-me aquesta educació informal fora de l'horari lectiu. A més, és un pla educatiu d'entorn que ha anat creixent al llarg dels anys i que des del 2019 al 2020 és de 0 unitats.